Anirem ja per començar, si us sembla, perquè cada any diem anirem puntuals i cada any la cosa se'ns va enredant. Benvinguts a tots, tant els que participem com a familiars de les persones amb síndrome de Down com a les persones que ens col·laboren, que tenim la sort que només hem de demanar-los i sempre ens diuen que sí. Dius que els que ho portem més, que tirem més del carro, estem molt contents de que s'hi hagi apuntat tanta gent. Aquest any som de nens, n'hi ha uns 50, per tant vol dir que de famílies doncs devem ser, la Rosa porta els números, poder unes 40 famílies, 35 famílies, Rosa. N'has pillat, estava apuntant. La Rosa no sap el fet. Unes 40 famílies, perdona? Entre avui i diumenge, sí, perquè és això, ja ho sabeu que hi ha gent que ve el dissabte, gent que ve el diumenge, gent que ho fa complet, gent que només dina, hi ha una mica de tot, però bé, vol dir que... Però aquí... Només dina aquí. No cal que ho segueixis espatllant més, canvia de tema. Ja no. I volia parlar mitja hora, imagineu. Bé, doncs això, amics tots. Aquest any a més hem tingut la sort que van sortir tantes propostes que no ens hi van cabre amb el cap de setmana. I llavors, per això, alguns ja ho heu seguit per streaming, o que si no, ja us n'haureu informat, vam haver de fer dues xerrades 2 divendres abans. Una fa 15 dies de llenguatge, que vam tenir la sort que ens vam poder tornar a venir l'Enriqueta Garriga, com podem ajudar els nostres fills a desenvolupar el llenguatge, i llavors ahir vam fer l'altre, que era com podíem continuar la formació amb els nois i noies a partir dels 16 anys, que és l'altre tema que també ens preocupa. Vol dir que si hi ha gent que tenim preocupacions per coses, que volem formar-nos, que volem saber més coses, és molt interessant, no? I que a més amb tot hi hagi gent que vulgui saber. Llavors, lligat amb això, en Francesc ja us explicarà, que ho sap més bé que jo, sempre parlàvem de com ens definíem Espai 21, no? Que dèiem un grup de famílies, ara hi ha una manera de definir-ho que està molt bé, que ens definim com les 3 Cs. 3 Cs. Expliques tu, Francesc? No, expliques tu. Oh, però jo he de mirar la xuleta. Les 3 Cs, aviam què us sembla, perquè ja sabeu que Espai 21 som tots. 3 Cs, no de ciutadans, eh? La primera C, què volem? Conèixer què hem de fer. La segona C, què volem fer? Compartir què hem fet i com ho han fet els altres. Per nosaltres és molt important compartir. I la tercera C és canviar, que és el que pretenem. Canviar la realitat i la societat perquè els nostres fills hi trobin els seus drets i oportunitats. I vam dir, ostres, ui, tot comença amb C, i vam dir, ara, quan ens haguem de definir, no ens direm que Espai 21 pensem en les 3 Cs. Bé, dit això, només recordar, anem a efectes pràctics ja, perquè començant a la taula, els nois i noies que estan amb els concurs, amb els monitors, això, aquest any en tenim moltíssims, en tenim 21. Estem contents, a part de totes les famílies i la gent que es ven a col·laborar als actes, hi ha 21 nois i noies que voluntàriament venen a passar aquí el seu dia. I el més bo de tot és que n'hi ha que repeteixen. N'hi ha que fa 3 anys seguits que venen, n'hi ha que van venir fa 2 anys i tornen aquest any, n'hi ha que, per exemple, amb els anys ens hem trobat amb coses molt agradables, un nano que va fer un reportatge en un diari i després de parlar amb ell, diu, és que jo m'interessa aquest tema, diu, és que jo vaig venir a Sant Pere una vegada de voluntari, fa com 8 o 9 anys, havia vingut de voluntari. I llavors em diu, ostres, doncs aquesta feina que estem fent és important pels nostres fills i és important per la societat. Vol dir que, bueno, a vegades aquestes coses no. Només això, que hem de ser puntuals en anar-los a buscar, perquè ells a 1:45 estaran cansats. Si hi ha algun pare que tingui mudes pel nen i els hi vol anar a portar, així ens no hauran de venir-los a buscar. Hem fet grups molt petits, molt personalitzats, hi ha nens que tenen un monitor, a vegades hi ha grups de 2 nens que en tenen un, però vull dir que no patiu, que estan tots molt ben atesos. I a part d'això ja no dic res més perquè va passar la mitja hora, oi Àlex? Que ja feia la mitja hora, ja no els toca als altres. Doncs vinga. Molt bé, doncs comencem. Com heu vist, el títol de la trobada, cada any intentem que les coses girin al voltant d'un tema, i aquest any, per diverses raons i per aportacions que, sobretot, que heu fet alguns de vosaltres, ens va preocupar el tema dels drets. I veieu que ho hem anomenat què volem pels nostres fills, drets o solucions.
perquè hi ha dies que ens aixequem molt combatius perquè volem els drets, i hi ha dies que dius, mira, si algú em dona una solució, ja tirarem endavant, no? I llavors aquest és un dilema que tenim sovint sobre la taula i que això intentem combinar. Com que en el fons, darrere d'això, hi ha el tema dels drets i que només ens els saltem quan ja estem apurats i hem de solucionar una cosa molt concreta, però al darrere és important el tema dels drets, ens va semblar important que en un moment que compartim tots plegats que tenim la sensació que estem anant endarrere amb el tema dels drets, i això ara m'ho matitzaran segurament, en comptes de pensar si estem com estem, què hem d'aconseguir tal, fem una mirada enrere. Fem una mirada enrere per saber què s'ha conquerit en aquests darrers 30 anys, què ha canviat en tema de drets, què hem avançat, perquè moltes vegades clar, tots vivim el moment present i el nostre tema comença quan va néixer el nostre fill o filla i abans no existien. Però és important que tinguem una mica d'històric. Això ho acabarem de veure aquest vespre, que veurem una pel·lícula que ja us hem anunciat de fa 30 anys, de 1980, en el qual hi havia pares que es preguntaven el mateix que nosaltres i ho van posar en una pel·lícula i podrem veure també una mica l'evolució històrica. Aleshores, per fer una mica de recorregut hem buscat gent que hagi vist aquest recorregut. No? Grans, vols dir. Grans. Amb experiència, jo he dit. La traducció que l'han fet ells... No, però és evident que són, o sigui, que no per grans, però per tota l'experiència que han fet. I hem buscat dos camps. Hi ha un camp que ens hagués agradat afegir en aquesta taula, però ens ha costat molt trobar i el farem algun altre moment, o potser el anirem veient, això que és el camp legal, però sí que el camp educatiu per part del Climent i el camp laboral per part de la Glòria, pensem que era molt important fer una evolució. No? Aleshores, en aquesta primera taula ens faran ells una primera visió històrica, com ha evolucionat el sistema educatiu, com ha evolucionat el tema laboral, i després l'important serà que entrem en un debat, perquè en principi tenim temps per poder-ho fer i per tant... Aleshores, aquí a la taula amb mi m'acompanyen a la vostra esquerra la Glòria Canal, que és directora i fundadora d'Aura Fundació, és professora de Blanquerna, ex-professora de Blanquerna, i ha estat durant molts anys tant en aules de suport, com a NEAPS, com a Aura Fundació també. I a la vostra dreta i a la meva esquerra hi ha en Climent. En Climent és professor emèrit de Blanquerna, de la Universitat Ramon Llull. Ha estat tota la vida professional a l'escola, tant a l'escola primera línia com a la universitat, com a l'administració. Aleshores, si us sembla, comencem per tu, Climent, i fem una revisió de l'educació, continuem per tu, Glòria, amb el tema laboral i després entrem al debat. Endavant. Moltes gràcies. Bé, molt bon dia. És realment una oportunitat que particularment em plau, i ho hem comentat també amb la Glòria, de compartir aquest dematí amb Espai 21, amb tots vosaltres, pares i mares, que teniu una cosa en comú i en definitiva és vetllar, podríem dir, pel creixement, pel progrés, per l'educació, diguéssim, al llarg de tota la vida de nois i noies amb la síndrome de Down. Jo vull donar gràcies per aquesta oportunitat a la persona que en primer lloc va contactar a mi mateix, la Dolors Comerma, i posteriorment amb en Francesc Mateu, que ens va explicar quina era l'organització de l'acte, què és el que s'esperava, i intentarem afegir-nos. Per tant, moltes gràcies i realment un plaer de poder estar aquest dematí compartint algunes qüestions d'acord amb el guió que ens han assenyalat i després amb el debat i el
contrast d'opinions que amb tota seguretat tindrem posteriorment. Ens han donat 20 minuts, procuraré ajustar-me en aquests 20 minuts i les preguntes o les qüestions que el Francesc ens va traslladar dins d'aquest, podríem dir, d'aquest eslògan o títol d'una miqueta de la jornada de drets i solucions, les preguntes que ens formulava era què ha passat en el camp educatiu en els darrers 35 anys, ens deia, en l'àmbit de la discapacitat intel·lectual, i del desenvolupament. Quins han estat els canvis que, en el nostre criteri, en el meu criteri, podríem entendre com a més significatius i què o qui ha estat clau per poder enfrontar aquests possibles canvis, liderar aquests possibles canvis i per poder assolir, jo podria dir, les fites que amb tota seguretat s'han dut a terme en aquest tema. Us he de dir que han canviat molt les coses. Jo vaig començar a treballar, i ara no farem història, però vaig començar a treballar en l'àmbit de la discapacitat intel·lectual l'any 1971. Long time ago. Per tant, fa molt de temps, i d'una manera continuada des del 73. Per tant, no per res, sinó simplement, com deia abans la Glòria, per l'edat hem tingut oportunitat una miqueta de veure com han evolucionat i testimonis. A vegades els dic als alumnes, a mi això no m'ho han explicat, a mi això ho he viscut. Clar, tens alumnes de 18, 19, 20 anys a vegades, clar que qualsevol cosa els sembla ja que fa molt de temps. Per tant, us puc dir, us podem dir que han canviat molt les coses, i per a bé. Qual cosa no vol dir que tot siguin flors i violes, però que han canviat i per bé. Doncs he intentat sintetitzar aquests canvis, que és el que ha passat en l'àmbit educatiu, en 7 apartats, que ara enumero i després miraré de tocar una miqueta més en profunditat i després podrem discutir si és el cas. Jo crec que una de les coses que ha passat en aquests anys és creació de centres i serveis per a les persones amb discapacitat intel·lectual i les seves famílies. 40 anys enrere no hi havia res, o no hi havia molt poca cosa. Per tant, aquest és un canvi, és un tema important. Després, què més ha passat en el segon? Que hi ha hagut, sobretot més en els darrers anys, a partir de l'any 1992, un canvi important de la mirada, de la perspectiva, d'allò que entenem per discapacitat intel·lectual. D'una mirada basada en el dèficit i en la rehabilitació a una mirada basada en les possibilitats i en els suports. És un canvi important perquè d'aquí se n'en deriven després moltes altres conseqüències. Un canvi. Tercer, hi ha hagut un reconeixement explícit dels drets de les persones i de les seves famílies. Sembla que és també una fita important que convé parlar. Després, un altre tema que és conseqüència de moltes de les, sobretot d'aquest canvi de mirada i d'aquest reconeixement, ha estat fonamentalment els moviments que es coneixen primer per integració escolar a partir dels anys finals dels 70, començaments dels 80 i per inclusió a partir de l'any 1994 amb la Declaració de Salamanca. O sigui, tot aquest fenomen d'integració i inclusió és un canvi molt important i, sens dubte, el canvi que potencialment s'ha revelat com a més transformador en l'àmbit de les escoles. Altra cosa és el que s'hagi aconseguit. En cinquè lloc, voldria fer referència també a una qüestió important que ha passat en aquests 40 anys, la crisi i transformació dels centres d'educació especial. Des de la seva concepció actual a la d'ara i en el futur, també és una qüestió important a tractar. Després, m'agradaria tocar també molt breument que un canvi important, sobretot, és el progressiu reconeixement del rol central de la família i que, per tant, del dret a una vida de qualitat. No com a paraules, sinó purament com a serveis que se'n deriven. Em sembla que aquest també ha estat un... I, finalment, no voldria acabar la meva exposició sense fer un esment, encara que no és el meu camp, però em sembla que hem de tenir també aquesta perspectiva, el que ha significat com a contribució en aquests anys l'important paper de la recerca tant en l'àmbit biomèdic com en l'àmbit social.
Per tant, aquests, per mi, segurament em deixo coses, segurament la Glòria podrà matisar i complementar algunes qüestions, però serien, respondint al que ens deia, o ens preguntava el Francesc Mateu. Què ha passat en aquest camp? Doncs em sembla que he intentat resumir, ho intentaré resumir en aquests. Veiem, primera dada. En els anys 70, 80, hi va haver una explosió de nous centres d'educació especial a Catalunya. Si vosaltres sentiu, per exemple, ara la setmana, el mes que ve o així, se celebrarà el 75è aniversari de Moragas. Moragas el va fundar el doctor Moragas, el 75è. Però clar, va ser de les primeres escoles de Barcelona. Moltes d'elles han celebrat en la passada dècada els 40 anys, els 20... Per tant, hi ha data. És a dir, les escoles quan jo vaig començar, que hi havia a Catalunya, potser no devien arribar a les 10 o 15. I a la dècada dels 70 i dels 80 hi va haver una autèntica explosió. Tant d'escoles, de nous centres, tot el tema d'atenció precoç, les primeres els hem de situar en els anys 70, a finals dels 70, i la xarxa actual entorn dels 90 centres de CEDIATs que hi ha a Catalunya, doncs es van anar creant als 70 en els 80. També tot el tema, ja ho diré, tot el tema de serveis en l'àmbit de la formació laboral, del treball, amb un denominador comú, sobretot inicialment, amb una concepció de serveis segregats. Hi ha moltes raons que ho poden justificar, que ho podrien explicar, però en tot cas el que dic, la realitat és aquesta. Dic segregats no ara en aquest moment amb cap ànim, podríem dir, amb cap càrrega pejorativa, sinó simplement que aquesta era la realitat. Entenien els pares en aquell moment, sobretot que els seus fills, per la raó no estaven acollits o no els acollien en els centres ordinaris i van començar a crear serveis en aquest sentit. Ja m'agradaria una miqueta dir qui ha fet possible aquesta explosió de centre han estat el moviment associatiu. Ras i curt. Quan l'any 1981 hi va haver la transferència de serveis educatius de l'Estat a Catalunya, el govern de la Generalitat, en aplicació de l'Estatut i per tant de la Constitució del 78, Constitució 78, Estatut 79, transferència de serveis 1 de gener del 81. A Catalunya hi havia 120 centres, aproximadament, dels quals 10-15% depenien de l'Estat. Tota l'altra era d'associacions, per tant, de pares. Els pares heu jugat un paper clar. Té avantatges? Sí, perquè l'avantatge més important és que aquests serveis existeixen quan no hi eren, que la canalleta podia anar a escola, que les persones, a mesura que s'anaven fent grans, tenien un lloc per fer formació laboral, que després es van anar creant serveis de treball. No parlo de residència perquè això és molt més... Perquè, tingueu-ho present, vull dir, els serveis per a les persones amb discapacitat han crescut i s'han anat formant d'acord amb el cicle biològic dels pares que els van crear. Es van preocupar de les escoles, es van preocupar del treball, s'han preocupat de les residències. Aquest ha estat una miqueta el cicle evolutiu dels serveis. Té avantatges, les residències serveis. Té avantatges, diferents estils, diferents idearis, que té inconvenients? Sí. A mi em fa la veta, ensenyalaré alguns. Home, el més important és la manca de planificació. No voldria ser una miqueta frívol, però de la mateixa manera que fa uns anys no hi havia poble que no havia de tenir un poliesportiu, en aquells anys no hi havia poble, si el poble del veí creava una escola, en el meu també. I aquesta és una realitat. I això creava, repeteixo, tot això s'hauria de matisar, però ho dic una miqueta perquè, evidentment, manca de planificació, a vegades duplicitats dels serveis quan en faltaven d'altres, i l'enfortiment d'una xarxa paral·lela. I de vegades també una utilització patrimonial del servei per part dels pares que l'havien fundat. Repeteixo, moltes de les coses s'han de matisar, però la realitat és, almenys des de la meva perspectiva, és aquest. Avantatges i també alguns. Però, vull dir, el que és cert és que el moviment associatiu amb els pares al darrere han fet possible, l'administració després ho ha anat recorrent, perquè jo, quan vaig començar a treballar en aquest sentit ja d'una manera directa l'any 73, per rebre una subvenció del Ministeri, vam haver
i l'inspector s'hi va venir, eren com a aules d'un centre ordinari del costat. O sigui, tant, vull dir que els pares, en aquest sentit, varen fer, i l'educació especial de Catalunya, més potser que passaria a la resta de l'Estat, és deudora, absolutament, i per tant del paper que en el seu moment van jugar els pares d'impulsar serveis. Segon canvi important que em referia, canvi de mirada. Aviam, no m'agradaria, perquè vaja, tampoc és el moment, però em sembla que és absolutament crucial. Si les persones amb discapacitat intel·lectual, els nens, són concebudes com a malalts i els serveis que generen dels nens són criatures que tenen un problema que els hem de curar i que els hem de tractar. I aquesta era la visió que imperava en els anys 70 i en els... El problema és del nen. I quan té un problema, i absolutament igual, els nens tenen un problema i les mares també, i els pares també, i fonamentalment. Per tant, la perspectiva d'atenció i de tractament és una perspectiva fonamentalment patològica, rehabilitadora. Llavors, aquest canvi que era, per moltes raons, però que d'una manera clara en la definició i concepció de discapacitat intel·lectual de l'any 92 va quedar d'una forma explícita d'assumir un model ecològic de la discapacitat. Diguem-ho així, per ser-ho senzill, després m'ho contar. O sigui, la discapacitat no explica el funcionament de les persones. O sigui, el que ens venen a dir les noves definicions i les noves aportacions, és a dir, fins ara era aquest nen fa això perquè té una discapacitat, perquè té discapacitat intel·lectual. No pot fer això perquè té discapacitat. I el que ens diu, no només el model, sinó en podríem dir tota la literatura i la recerca, posem-nos-ho al cap, això, si us plau. Vull dir, la discapacitat, sigui la que sigui, no explica el funcionament de la persona. El que explica el funcionament de la persona és els suports i les oportunitats que hagi pogut per desenvolupar determinades habilitats. Aquest és el canvi més important d'aquests últims anys. La percepció, l'aproximació, per tant, la pregunta que fins a llavors tothom feia, i que davant d'un nen, què té? Aquesta pregunta ens porta a mirar justament amb el que no funciona. Quan la pregunta, en comptes de dir què té, és com el puc ajudar. Com puc realment promoure i distribuir i planificar suports perquè aquesta criatura, després com a jove, tingui oportunitats per ser feliç i gaudir i tenir una bona qualitat de vida. Aquest és el canvi que en podríem dir des del meu punt de vista crucial en aquest camp. Per tant, això dona... Si l'important són els suports, l'important és disposar d'entorns que proveeixin oportunitats i que puguem tenir. Per tant, es recupera d'una manera clara el paper crucial de l'escola i de la família, com a contextos clau en el desenvolupament dels infants. M'estic allargant i llavors... Per tant, què ha contribuït amb això? Doncs fonamentalment aquí sí que hem de dir el progrés de les disciplines relacionades. Progrés en el camp de la psicologia, en el camp de la medicina, en el camp de la sociologia, en el camp de l'educació. O sigui, el progrés que s'ha pogut fer aquest any ha tingut un efecte i una aplicació directa. Per tant, si us plau, aquest canvi és bàsic, tant en la vostra i en la nostra percepció i aproximació a les persones com les de tothom. L'important no és què té el nen, l'important és com el puc ajudar. Perquè només a partir dels suports serem capaços de, ho dic d'una manera, només la qualitat dels suports explicarà com funciona. La tercera qüestió una miqueta és el reconeixement dels drets de les persones i les seves famílies. És a dir, com a conseqüència del que estic dient, comença a preocupar d'una manera real la qualitat de vida individual i la qualitat de vida familiar. És a dir, si realment el progrés de la criatura pot veure's millorat i promogut a partir d'aquelles oportunitats que es creen en la família i que es creen a l'escola,
comença a tenir sentit que ens preocupem de que aquests entorns siguin entorns, des de tots els punts de vista, plens, rics. Per tant, comença a tenir sentit. Passar de models basats en l'estrès a pensar quan patiran, que evidentment no es tracta de minusvalorar, sinó que l'èmfasi comencem a posar-lo en quines són i com podem promoure una vida de qualitat. I això en les cultures i en les expressions es tradueix en serveis, etc. I per tant també comença a ser important, de dir, el més important dels nois i de les noies és passar del criteri de que sempre seran dependents a l'autonomia i l'autodeterminació. És a dir, en aquest sentit, aquest canvi també que té a veure amb la mirada, però que té a veure, que té traducció amb els serveis. És a dir, avui el que ens interessa no són nois i noies que d'alguna manera estiguin pendents de que algú els ajudi, sinó que això no ho treu, sinó que es modula la forma en què aquests suports són facilitats. Això, el que interessa és l'autodeterminació i promoure l'autodeterminació i promoure la seva autonomia. Llavors, tot aquest tema de la inclusió, clar, en aquest sentit, tornem a dir, clar, quan es parlava en els anys 74, que hi va haver el primer decret a Catalunya d'integració, el que es volia una miqueta és de què vol dir integració? Clar, integració, el que en aquell moment volia dir, canalla que està fora del sistema està dins. Persones que estan fora del sistema, com era un moviment internacional, de mainstreaming, és a dir, és un moviment que recull totes les aspiracions de sectors tradicionals, culturalment, socialment, políticament desfavorits i al mateix temps marginats, comencin a formar part del corrent principal, del mainstreaming, i per tant, de participar. Llavors es vol dir, però clar, el problema ja no és tant si entenem que l'important no és que tinguem, sinó que ho pugui ajudar. Llavors, l'atenció es desplaça. Llavors hi havia la pregunta, aquest nen és integrable o no és integrable? Malament, comencem malament. Però això ha estat una pregunta, encara avui, però ha estat una pregunta durant 20 anys. El problema no és el nen, com jo em puc organitzar i puc fer servir i distribuir els recursos que tinc, el professorat que tinc, per poder donar-los oportunitats i facilitar la seva participació en les activitats. Sense participació no hi ha aprenentatge, sense aprenentatge no hi ha progrés. Per tant, des d'aquest punt de vista, aquesta reflexió ha estat, sens dubte, el moviment més poderós de canvi i de transformació de l'escola. Allà on s'ha pogut anar fent. Què passa? Ens queda un llarg camí. Per què? Perquè encara continua sent, diguéssim, el model de dèficit, un model en què s'ha format la major part dels professionals, sigui encara present en les expectatives, en l'imaginari de molts professors i de molts centres. Llavors, la realitat és que el sistema no acaba de funcionar i que molts, al cap d'uns anys, en són retornats. No estic dient que sigui un tema fàcil, és un tema complex, però el que vinc a dir és que aquest és un canvi important que ha esdevingut en aquests anys i que, per tant, no es pot, no només no deixar, sinó donar-hi tota la reflexió, però al mateix temps tot l'impuls que convingui. I en aquest sentit, el decret que està preparant el Departament d'Ensenyament, ens sembla, ho parlàvem amb un pare que també hi ha participat, vostre, està aquí, que segurament està en la bona direcció, la qual cosa no eximeix que tinguem una gran... Clar, vaig acabar, potser esgotaré 3 minuts més, del 4 del que em toqui. Estem a dissabte. No, però... No ens estressem. No sé, jo estic aquí 2 hores. Llavors, clar, totes aquestes polítiques d'integració, en els anys 74-75, es va crear una mena de moviment en els centres de què diguéssim que els propis professionals i els propis amics va crear una crisi d'identitat. Quina és la nostra feina? Si els nois aniran cap als centres, diguem-ne, ordinaris, nosaltres què hem de fer, què és el que podem... I aquesta és una crisi que m'atreviria a dir que potser s'està sortint, però que va almenys un parell de dècades ben bé marcar el sentit de molts centres, perquè se sentien malament. És a dir, aquells nens que nosaltres teníem, que podien fer alguna cosa,
ara no hi són. I aquells que tenim no podem fer res. I la gent, ho dic així, però alguns mestres diuen, jo no he estudiat per netejar culs. Si no em treuen aquells que es llegeixen i escriuen o que podien fer aquestes coses, quin és el meu paper? Per tant, hi va haver, diguéssim, una crisi important, que em sembla que a poc s'ha anat... Per què ho dic? Doncs ho dic perquè forma part de la unitat de la sèrie, perquè em sembla que els centres d'educació especial han anat prenent progressivament, i avui dia hi ha un moviment important també d'escoles a escoles, amb voluntat de canvi, amb voluntat de transformació, amb voluntat de sentir-se també centres, diguéssim, amb el mateix rang de consideració que són centres del sistema i per tant han de funcionar bé i han de poder funcionar. Però també amb una visió de que el que és important és el progrés dels nois en un sistema en el que, un sistema de suport a la mateixa escola. Per tant, aquesta transformació dels centres d'educació especial jo penso que és una de les qüestions que marcaran el futur del nostre sistema educatiu català. Un altre tema, jo diria que la importància, és a dir, les famílies, com us deia abans, les famílies eren més vistes com una diana d'intervenció psicològica que no pas com a base important i central del progrés dels nois. I aquest canvi ha estat un dels elements. Mireu, el primer cop que es parla de qualitat de vida familiar mundialment és l'any 2000. Per tant, no fa tant. Vol dir que alguna cosa ha canviat. I tots els avantatges que ha suposat tot el camí en l'àmbit de la qualitat de vida individual es traslada en el camp de vida. Per què? Perquè la família s'entén i les famílies entenen que ells són els protagonistes de l'educació. El nen, quan són petites d'atenció precoç, estan 1 hora a la setmana. A casa seva n'estan 4 per 7 dies a la setmana. Potencialment les pràctiques educatives familiars esdevenen en el centre si realment el que ens preocupa és el progrés de la canalla, és el progrés. I per tant, progrés i qualitat de vida familiar. Per tant, des d'aquest punt de vista, la importància del context dona nou impuls i nova força amb el reconeixement de la importància de les pràctiques educatives per al desenvolupament de les persones amb discapacitat intel·lectual. I per tant, des d'aquest punt de vista, també les famílies reclamen suports per a elles. És lògic que van des d'aspectes, en podríem dir, de millorar les seves pròpies pràctiques, que van aspectes també d'implementar molt més les xarxes socials, com feu vosaltres, i, per exemple, altres serveis com Respir, és a dir, les famílies, en aquest sentit, passen per aquest reconeixement també de drets i, per tant, de compromís social, col·lectiu, cap a la millora de la qualitat de vida de les famílies. Ara sí, acabo. Jo crec que no podem no només menystenir, sinó no seria complet, i no sé si ho és del tot, aquesta visió a través d'aquests elements de canvi que he anat ensenyant, si no féssim referència a que, sens dubte, la recerca biomèdica, la recerca social en l'àmbit que ens ocupa ha estat important. Fonamentalment, des del punt de vista biomèdic, no és la meva especialitat, però m'agradaria assenyalar un parell de qüestions. Per una banda, tots els estudis que s'han fet en l'àmbit de la genètica, sobretot en relació a determinats trastorns, sobretot en l'àmbit més, per exemple, el Centre de Regulació Genòmica d'aquí a Catalunya, a Barcelona o a altres, penso que han estat importants, com els estudis fonamentalment entorn del desenvolupament dels infants i per tant també de la neurologia, sobretot en aquesta etapa d'envelliment. Abans comentàvem, amb la Lòria i amb el Roger, que quan jo estudiava l'expectativa de vida de les persones en síndrome de Down, a mi em van ensenyar això, era 40 anys. Avui dia estan als 60 i cap amunt. Llavors, tenia l'oportunitat de llegir també aquests dies que entre la tercera i la quarta dècada de vida de les persones comencen uns processos, en podríem dir, de pèrdua cognitiva i, per tant, tots aquests fenòmens, per tal de prevenir-los, per tal de buscar també maneres de poder enfrontar-los i ajudar les persones, avui dia estan ocupant l'agenda internacional i també a casa nostra, que hi ha a Espanya, que hi ha bons centres en aquest sentit.
Per tant, jo diria que la recerca és també un component important de la millora dels serveis i, per tant, de les persones amb discapacitat intel·lectual en desenvolupament i de la síndrome de Down en particular. I també, doncs, en aquest sentit, la recerca social, l'organització dels suports, com treballar dins l'aula perquè els nens participin i aprenguin, tots els temes de promoció de l'autodeterminació, etc. Bé, m'he passat 5 minuts. Aquests eren doncs els 7 temes que em semblava oportú concretar per identificar el canvi, aquests canvis que han passat en aquests anys, amb un bon protagonisme, en podríem dir, dels moviments associatius, dels propis pares i, evidentment, l'administració, no vull deixar de dir-ho, ha jugat també, en algunes èpoques més que nosaltres, un paper determinant. Després podem continuar comentant. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Climent. M'he quedat amb unes quantes frases abans de passar a la Glòria. La primera és que tot això va començar gràcies al moviment associatiu i això genera fortaleses i fragilitats. La segona és que s'ha fet un canvi de mirada perquè s'ha deixat, o s'ha començat a deixar enrere l'aproximació patològica a la realitat. La tercera és que s'ha passat del criteri de sempre dependents cap a una autonomia i cap a determinació. La quarta és l'aparició del terme d'inclusió amb la pregunta bàsica de superar la pregunta d'aquest nen és integrable o no. La cinquena frase que m'he quedat és la transformació dels centres d'educació especial marcarà el futur, depèn de com es transformin. El reconeixement de drets i compromís col·lectiu, el rol de la família, és bàsic. I l'última, l'expectativa de vida que ha pujat dels 40 als 60 anys degut a la millora científica també ens canvia la realitat. He fet un resum així, he dit moltes més coses, però... Molt bé, ja quasi no puc anar. Abans d'entrar en el debat, ara li cedeixo la paraula a la Glòria. S'està sentint per aquí un WhatsApp tota l'estona, si algú el pogués apagar, el so estaria fabulós. Estàs sentint pip, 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 pip. Molt bé, Glòria, doncs. Poso per poder veure això. Tens el comandament, oi? Sí. Jo també us agraeixo que m'hagueu convidat. Ja tinc, a més, ja famílies amigues, empresari Daura, i, en fi, després us donaré una mica de material perquè us el pugueu llegir a casa també. I m'agradaria, primer felicitar la vostra iniciativa. Jo crec que sou únics, jo no sé si al món, però realment aquestes 3 Cs, jo veureu que després al final us demanaré que n'afegiu un altre, un altre C. Però crec que és aquesta no sé, ho trobo molt bonica, aquesta cosa de compartir sense crear una associació. A més, jo m'he pogut moure molt perquè com el Climent tinc molts anys de recorregut i, per exemple, a Espanya a cada lloc hi ha una associació de famílies amb síndrome de Down, també passa a Alemanya, però Cádiz i Bahia 13, cada família volia la seva, cada una és la millor que la otra. Per tant, aquesta cosa vostra jo crec que té molt de sentit comú i jo us ho valoro i penso que tant de bo tingueu recorregut. Això no vol dir que després aprofiteu tot el que ja hi ha, que hi ha coses, però des de vosaltres i a més ens heu d'impulsar a tots els que estem ja en associacions a millorar-les. Jo, després de l'exposició tan organitzada i ordenada del professor, el meu és més desorganitzat perquè ho soc més desorganitzada i a més perquè tinc moltes coses que m'agradaria transmetre's. La Marta treballa amb mi, per tant, que sap moltes coses i pot afegir. Treballa amb mi vol dir, treballem juntes i si em deixo alguna cosa també ho pots afegir. Jo hi ha una cosa que sí que la volia afegir en el que ha dit en el Climent, que té raó que han canviat molt les coses, molt. Jo he visitat més de 2.000 empresaris, més de 2.000 són uns quants. Per tant, sé la veu de la societat respecte a la discapacitat i sobretot al síndrome de Down, perquè vam començar amb síndrome de Down. Ho sé, un dia m'agradarà escriure-ho, no sé si ho sabré fer, però m'agradaria fer-ho. Per tant, sí que han canviat moltes coses. Per exemple, i el Climent se'n recordarà, que hi havia moltes escoles que si tenies síndrome de Down
d'educació especial no t'agafaven, perquè només agafaven nanos que no se'ls notés amb respecte. Catalunya, anys 70. En aquell moment d'explosió de tantes escoles, n'hi va haver algunes que si tenies síndrome no t'agafem. Començaré per dir-vos que ara, i la Marta ho sap perquè m'ha acompanyat a empreses, és una mica al revés. Intentaré. Ara, que ha passat una miqueta al revés. Els nois amb síndrome de Down han guanyat. El síndrome de Down té un prestigi social, no fa por. Una miqueta té la característica, són simpàtics, són riallers, que ja sabeu que alguns sí, alguns no. I aquí començaria jo la meva aportació a vosaltres. Ens hem de creure tots que cada un és únic. L'únic que passa en la vostra espai 21 és que us uneix el síndrome de Down. Això és un perill en alguns aspectes. És preciós, però és un perill. És un perill si no us poseu a dintre molt clar que cada un té dret a ser diferent, absolutament diferent d'un altre, com ho som nosaltres. Llavors és perillós perquè n'hi ha alguns que són bombes, de simpatia, d'energia, de tot, i hi ha d'altres que no. Llavors això s'ha de saber pair també. Llavors això és una de les coses que entre vosaltres també us heu d'ajudar amb això, de respecte a la diferència d'ells de vosaltres també, i des d'ells. Llavors, que a Catalunya hi va haver alguna iniciativa fantàstica, que no sé què se n'ha fet. Te'n recordes el Margalló? Margalló era una escola d'educació especial que es va convertir en pública ordinària, a la zona de Garraf. L'anàvem a veure tots, ens queia la bava. Era difícil perquè hi havia nanos molt afectats, nanos que no menjaven, no respiraven sols, no havia de tot. No sé com va acabar Margalló, no ho sé, però sí que hi va haver moltes iniciatives bones, que algunes no han funcionat, com va passar a Itàlia, que es va tancar l'hospital psiquiàtric, això s'hospitaria el meu home, tots, la institució negada. Va ser uns anys, del Franco Basaglia, llibre molt recomanable, i totes les escoles d'educació especial, totes. Tots els nanos es van repartir en les ordinàries. Com són italians i són llatins com nosaltres, va haver la revolució. I es van crear, llavors el rebot. Llavors farem la millor escola d'educació especial. La solució, jo, enlloc l'he trobada, a Europa no s'ha trobat la solució, a Alemanya també hi ha integració i alguns llocs més que uns altres, el que passa que a Espanya, com bons llatins, hi ha fantàstiques iniciatives i coses molt injustes. Sí que ha evolucionat molt, però encara ens trobem moltes famílies que venen a Aura, per exemple, que és on jo treballo, desorientades del tot, i viuen a Barcelona. No viuen a Osona, que potser és més difícil, a Barcelona. I que et diuen, és que no, està a casa, no fa res, perquè no sabem, no ens han donat la solució, no sabem on anar. És una cosa... Perdoneu, és el que hi ha. No n'hi ha més. Bueno, ja està dins de doncs a Barcelona, avui dia, aquest any passat, la setmana passada, encara hi ha moltes famílies que et venen dient que hem anat aquí, no ens l'agafen, anat allà, no ens l'agafen, anat allà. No. O sigui, això està passant avui. Sí que hi ha iniciatives, una mica a la llatina, no? Que hi ha coses fantàstiques, que se sobreviu com ja us explicaré com sobrevivim, però també hi ha molta desorientació. Falta una cosa que jo vaig veure a Dinamarca, que és una persona que acompanya a la família i a la persona amb discapacitat al llarg de tota la vida. És el curador, el curator. Aquesta figura que coneix fantàsticament bé l'entorn de la família on viu, si viu a Pagès o viu a una ciutat, i li va mirant, a veure, en aquest moment, què és el millor per a aquesta persona. Això no seria tan difícil, és que no seria tan difícil, és qüestió de posar-se. A mi m'agradaria, sempre que parlo, com que m'entusiasmo el que faig, doncs sembla que el meu sigui el millor, que la integració laboral sigui el millor. No és veritat. Cada persona necessita un lloc i ha de tenir el seu lloc, amb els suports, com deia el Climent, que la facin feliç, que és la premissa que tots volem. No que sigui un gran treballador, no que sigui un gran futbolista, que sigui feliç. Per tant, ni la inserció laboral heu de sortir d'aquí pensant que és el millor, ja ho veurem. Cada moment del vostre fill s'ha de buscar la manera. El trist és que no l'hauríeu de buscar vosaltres. Hauria d'haver professionals que us acompanyessin en aquest peregrinatge terrible de dir ara què li toca, cada vegada que hi ha un canvi d'etapa.
o cada vegada que és horrorós. Clar, jo ho he vist que a través de vosaltres, jo no tinc cap fill amb discapacitat, però com si els tingués ja, perquè he vist drames horrorosos de famílies anant, no? I aquí no el volen, aquí tampoc. Jo ho he viscut això, quan vam començar la integració, els primers passos als anys 70, jo vaig estar en una escola amb una aula de suport i ens vam posar d'acord els professionals que una escola especial i les nostres escoles van muntar un seminari que es deia Seminari Sarrià Sant Gervasi, perquè la majoria d'escoles estan allà, 7 escoles, i vam intentar que no fossin les famílies els que busquessin el futur, sinó que fóssim nosaltres. Per tant, i aquí entro amb si dret o solució, jo crec que una mica de cada, nosaltres vam muntar com una solució. Quan s'acabava la vida integrada en una escola ordinària, a tranques i barranques, perquè la solució jo almenys no l'he vist enlloc, no? Els nanos, cada un s'apanya una mica com pot, i si tens dificultats, doncs tens més dificultats. Hi ha escoles modèliques amb integració, amb itineraris i amb historials fantàstics i que nosaltres hem rebut famílies molt disgustades. I al revés, vull dir, nosaltres hem vist, jo us podria dir, doncs totes les escoles que coneixem, que són bastantes de Barcelona, i rodalies que fan integració i algunes famílies estan molt contentes i altres han plorat. Per tant, també hem de pensar que l'escola és la persona que et rep, també la persona que t'acompanya al moment. El moment de la criatura, el moment de la persona que està allà, la persona que et transmet que allà no pot continuar, pot transmetre d'una manera fantàstica o fer-te molt mal i deixar-te. Bueno, i ara què? Bueno, doncs mira, aquí no pot estar, i on estarà aquesta persona? On estarà el meu fill? On està el seu lloc? Això no està solucionat, jo crec. Encara està així. Solució n'hi ha d'haver per tothom. La Marta em va recordar, diu, posa aquesta diapositiva, Pere, que us la passaré, i, perdoneu, quan ho vaig fer el correcuita a l'últim moment, està en castellano, perquè és alguna presentació. Si mireu això, això no és de Catalunya, això és mundialment. A veure, una persona amb necessitats especials, començarem a baix, jo quan treballava a Blanquerna això li posava 2 fletxetes, una amunt i una altra avall, que vol dir que depèn del moment de la seva vida. Un pot estar en un moment de crisi i necessitar un entorn més controlat, més vigilat, més protegit. Començarem per baix de tot, que és una institució. És una persona que necessita un noi molt afectat, amb paràlisi cerebral greu, per exemple, o una malaltia mental greu, un autisme sever, i aquesta persona, com més protegida estigui, millor, en una institució. Centres d'activitats diurnes, centres de dia, taller ocupacional, que veieu que està molt avall, ara es diuen STOs, Serveis Terapèutics Ocupacionals, si no ha canviat el nom, no ha canviat, em sembla. Aquí és on, quan nosaltres vam començar, tots els nois amb síndrome Down estaven a Catalunya. La meva companya Montse Domènech i jo, que vam començar a Aura, vam recórrer tots els centres especials de treball de Catalunya a l'any 87. I no hi havia ni un sol noi amb síndrome Down treballant contractat. Això us ho puc firmar, us puc dir el recorregut, ni un. Per què? I mireu que està avall, no tinc un punter, però està al tercer. I nosaltres vam fer el salt perquè dèiem, són graciosos, però no són treballadors. No poden ser simpàtics, pocs llegeixen i escriuen, pocs. Us diria d'escoles on estan els vostres fills que discutíem nits i nits, perquè tots fèiem el seminari era sempre de nit, que si valia la pena o no que aprenguessin a llegir, si això era funcional o no. Discussió que l'hem tinguda amb escoles molt reconegudes i integradores. Això ja s'ha passat, això també és... Taller ocupacional vam fer el salt fins allà on està en el rojo, empleo ordinario con apoyo, que és el treball en suport, que és on estem nosaltres treballant. Per tant, vam deixar enrere tot el que són, tot el vinculat especial. No sé si ara no em dóna temps, però tot això, si voleu, la Marta o dinant, ens ho podem explicar, quina diferència entre un enclavament i un centre especial de treball, que és important, que segurament us en parlaré perquè com que em surt la bilis, doncs em sortirà algun moment. Bueno, aquest és el camí que vam fer nosaltres, no? Passar els nois amb síndrome Down, vam començar l'any 89, amb 8 nois amb síndrome Down, que els vam passar d'estar en un taller ocupacional a estar en empreses ordinàries. Cap secret, tot lògic. En aquell moment no sabíem que hi havia una metodologia que es deia treball en suport. Simplement el que vam fer és dir, a veure, han estat en escoles ordinàries i hem seguit
més o menys bé, amb una mica de suport, amb aules de suport, cada una d'una manera, però amb suport, doncs vam intentar que l'empresari se'ls remi. El primer que us haig de dir és que l'empresari és molt més fàcil que els companys del món educatiu. És més fresc. Ells no en sé d'això, però si vosaltres ho dieu, ha sigut francament el més positiu de la nostra feina. La gent no té tants prejudicis, no en té tants perquè no en sap tant. Jo quan he anat amb alguna empresa que em renta de recursos humans que és psicòleg, ja pateixo. Ja pateixo perquè en sap molt. Llavors sap tots els problemes que té un noi amb síndrome de Down, tot el que pot fer. Quan la nostra visió, com deia el Climent, no ens serveix de res, diagnòstic, no és que no ens serveix. Diagnòstic síndrome de Down, no em diu res en això. Diguem com es diu i diguem en què l'hem d'ajudar, què necessita suport. I amb això, els empresaris que normalment s'hi arriben molt amunt és per alguna cosa, això també ho he après, perquè jo també venia del món de l'educació i l'empresari era malo per definició. La veritat és que hem donat un gir important i per nosaltres ara l'empresari és el nostre soci, la veritat, i hem après molt i hem viscut això, hem viscut aquesta comprensió i aquesta frescura de dir si vosaltres ho dieu, ho intentem. Però tornaré enrere. Nosaltres ara us explicaré una miqueta la metodologia de treball en suport i ho aniré lligant amb diverses solucions. Per mi el treballar és un dret com per tothom, la Constitució ho diu, no cal que s'inventi, la Convenció ho torna a dir, la LISMI ens ho va dir l'any 92, la LISMI, molt resumit, ja deia que les persones amb discapacitat sempre que puguin han d'estar en un entorn laboral ordinari. Només aquelles en les que aquest entorn els hi pot ser perjudicial han d'estar en un entorn protegit. I és quan es van crear els centres especials de treball. Climent, si m'equivoco amb algo, tu que sabes mucho. Es van crear els centres especials de treball, que és un model fantàstic, però que ha fet molt mal. Si algú no està d'acord, podem discutir-ho a l'hora de dinar. Ha fet molt mal. Per què? Resulta que han creat una figura important, les persones estan contractades, s'han creat empreses enormes, algunes modèliques i que són el motiu d'estudi ESADE, l'IS i tot això, que són la Fageda, la FLISA, la ONCE, tot això, i jo crec que el que menys interessa és la persona, perquè el primer que ha de fer la persona, com dèiem ara, és dir on estaré. En aquest moment jo vull estar aquí o no, però si no vull estar aquí tinc que tenir altres oportunitats. A veure quines opcions tinc. Si l'altra opció és estar en un centre ocupacional només, jo crec que tinc altres possibilitats. I si tinc interès d'anar a una empresa, almenys haig de tenir l'opció. Nosaltres tenim casos, nosaltres hem col·locat quasi 300 persones firmat contracte, però no estan treballant 300. Alguns han perdut 3 feines. I han anat aprenent, doncs com aprenem tots, doncs amb errors. Si no els deixem equivocar no aprendran mai. Abans una mica, perdó. Bueno, aquí com que no ho veureu, jo us donaré un tríptic i ho tindreu tot. Ara nosaltres el que hem intentat és una miqueta més enllà de lo que és la inserció laboral, perquè la feina, tots nosaltres treballem, si tenim la sort de treballar, però això no és la nostra vida, no? La nostra vida és la casa, és el cap de setmana, és la vida. El treball és un sistema a gust millor, però no és la vida. Llavors, una miqueta confonem. Jo quan sempre dic que les famílies a vegades han arribat a venir gent recient nascuts dient és que la meva il·lusió és si arriba algun dia a treballar. Segurament, però vull dir, és una mica, en la nostra societat occidental, és el que ens dona la identitat, el DNI. Ara ja no posa de què treballem, però segueix sent, no? Quan preguntes a algú, sí, aquell que és advocat o aquell que és jardiner o aquell que... No, marca caràcter. La feina marca caràcter. En les persones de discapacitat jo diria que inclús una mica més. Jo quan sento dir als nostres nois és que treballo a l'APCO, és que de veritat emociona, no? Vull dir, és una cosa important, és una cosa que dona identitat. Els italians no fa molt, perquè jo ho he vist amb un DNI, posava professió, i posava professió handicapata. Sí, però aquí, sí, Itàlia. Clar que són grans clients, sí, però ho posava.
Vull dir, no té perquè no és que fos tan greu, estava dient no pot treballar perquè té un hàndicap. Però en aquests moments, que no ho posa per ningú, però segueix sent un signe d'identitat. Per nosaltres, aquest signe d'identitat té que anar acompanyat d'un canvi de vida, no? Que la vida també sigui plena. Per tant, nosaltres intentem que els nois que estem atenent, que no són molts, ja us dic que no m'agradaria ni presentar-ho com un model més, i que ha estat replicat i que si es fa bé funciona, si no es fa bé doncs pot ser horrorós. Avui acabo de parlar amb un empresari que em diu heu vingut poc amb un noi, aquest noi no està bé, doncs molt malament. Per tant, els suports, si a vegades poden inventar grans coses, i si no es fa ben fet, millor no fer-ho. Si la inserció a les escoles no està ben acompanyada i el que estem fent és que un noi ho passi malament, és que no sé si puc parlar d'exemples. A vegades a la Montse l'he fet venir mi a la universitat. Montse Turà, que està aquí ara està de suport, un bon dia va dir, estava integrada en una escola, que podia, perquè té molta capacitat, i un bon dia va dir, no, jo no vull més. I amb tot el dolor de l'ànima de la família i nostra, va anar a una escola d'educació especial un temps. I ella va dir, va, jo aquí he fet amigues. I ara està treballant a Nike del Barça, i té una vida bastant plena i bastant amb suport, ho necessita, però bastant plena i com ella vol, jo crec, bastant com ella vol. Què us ho deia, de mare? Bueno, sí que Aura no és només una agència de col·locació, això els diem sempre a les famílies que a vegades venen, que els busquem feina. I llavors diem, rebobinem i mirem què fa aquest noi vol treballar, aquest noi serà feliç treballant o ara estarà a la feina com si estigués en una escola o si anés a jugar. Llavors mirem una miqueta tota l'estructura de la persona. Això és una miqueta agosarat, de dir que estem ajudant. El nostre eslògan és vida i treball amb suport. Jo dic que és una miqueta inflat. Almenys és per reflexionar-hi. Per les famílies de dir, nosaltres no ens preocupa que només treballi. Si no va al gimnàs, si no té amics, si el cap de setmana se'l passa tancat en un quarto amb els cascos posats, això no és vida amb suport. Llavors, molts nois estan integrats a la feina i no estan integrats en la seva vida social, que potser és el capítol més difícil. La inserció laboral no és tan difícil com us imagineu. Jo dic, Marta, si em passo, ho dius, però ja ho has vist. No és tan difícil. Trobar empresaris que ens obren la porta no és difícil. Trobar nois que els agradi treballar no és difícil si trobem la feina a mida del que pot fer, ni més ni menys. Si està per sota s'avorreix com nosaltres i si està per sobre emmalalteix. Perquè també trobem gent que està tot el dia fent coses que a vegades és tremendo, que dius, quin moment descansa? És que no en té. Perquè quan arriba a casa és dutxa i anar a dormir. Vull dir, no. Els nostres nois estan sobre. Ja us dic, jo no tinc fills amb discapacitat, però és que els veig i n'he conegut, la vida m'ha portat a conèixer moltes famílies, i la majoria estan sobreinflats. El doctor Flórez ens va passar a tots el síndrome de Dennis, que us convido que el llegiu, que és la malaltia a través de la sobreestimulació. La mida justa és dificilíssima, perquè si els deixem estan al sofà. Nosaltres sí que veiem, a Aura, una de les coses que és obligat és la formació continuada. Si aquí anem als drets, està totalment, els nostres nois a partir de certa edat, que és molt poca, els nois amb síndrome Down i discapacitat intel·lectual, els està vetada la formació continuada. Enlloc, no hi ha lloc. Els hem de crear nosaltres de les nostres institucions, que potser no és el millor lloc, però hem de muntar perquè continuïn, primer, mantenir el que han après, no perdent la curiositat per aprendre i per seguir fent servir les neurones, perquè si no fan la feina, dinen, sopen, dormen i es distreuen si fan esport i si els que no hi van, doncs ni això. Per tant, un dels drets que està totalment i que hem anat... Vam aconseguir, durant uns anys, vam aconseguir tenir una mica d'ajuda per fer formació continuada a persones amb síndrome del Departament d'Ensenyament, el van treure de formació d'adults. Vam dir, treu d'on t'ho vulgueu, però alguna ajuda han de tenir aquesta gent per tenir formació continuada. En l'any 93 vam fer formació a la universitat, dintre, que ara hi ha moltes iniciatives que ho fan. Per què? Perquè vam dir, molts tenen germans que han anat a la universitat.
Imaginar-te a la universitat, bueno, nosaltres ens ho imaginem més fàcilment, però hi ha nois que quan els deien com és la universitat, no sabien com era, no es fan l'idea. Llavors vaig dir, traslladem-nos a nosaltres en allà. Vaig aconseguir que molts amics professionals, un físic, una música, una professora de literatura, els donessin classes, posada de mida, van fer-ho molt bé, i després els van fer, doncs, el Paranins els hi va donar un reconeixement, va ser molt maco. Però només la nostra finalitat era que coneguessin l'espai de la universitat. Ara a Madrid hi ha institucions que estan fent formació, aquí nosaltres Blanquerna també ens ha obert la porta, és una cosa, però la formació continuada, penseu que no està finançada ni recolzada per ningú. Per tant, és una de les coses que també en Banc Catalunya estem anant a les diferents conselleres que surts d'allà, l'última aquesta no la conec encara, però en totes les anteriors surts d'allà quasi dient-li, miri, demà vingui ben a casa si estan tan malament, perquè ploren, de veritat, no estem demanant molt, estem demanant una mica d'ajuda per a aquest tema. Com que abans us he dit que jo, encara que no vulguin sortir-hi a la bilis dels sets, començo. Quan una persona amb edat laboral entra als nostres serveis, perd una ajuda que es diu USAPS, que és una ajuda que tenen totes les persones que estan treballant en un centre especial de treball. Amb aquesta ajuda, els nostres nois ja podrien tenir psicòleg, logopeda, poc, no és molt, però són uns 3.000 euros any. Si entren, o sigui, nosaltres rebem la candidatura d'un noi i molts, si estan donats, perquè ara ja no s'atreveixen a dir síndrome de Down ocupacional, ja no és tan automàtic. Ho era abans era així, automàtic, un centre terapèutic. Ara ja no, i els que els hi posen que pot ser susceptible de treballar, posen així, llavors et diu, aquesta persona pot rebre USAPS. Els USAPS són aquestes ajudes, aquestes unitats de suport a la persona, que si estàs treballant en un centre especial de treball, tens un sou que te'l paga el centre especial de treball i a més tens un dret que pot ser, depèn de com utilitzi el centre especial de treball. Pot tenir unes hores de psicòleg, pot tenir... En realitat es van crear perquè aquesta persona tingui algú que t'ajuda per dir si tu estàs bé en aquest centre o no, o ajudar-te a buscar feina fora. Imagineu-vos si la cosa peregrinament... O sigui, els drets ja hi són. El que dèiem, Catalunya ha sigut pionera amb lleis. A nivell d'Europa ha estat pionera. Nosaltres, jo vaig ser en aquell moment creadora, no sé quin any era, però creadora a Europa d'una cosa que es diu EUSE, European Union Supported Employment, perquè Espanya ja l'havia creat. Vull dir, paper, molt. Ara, els drets posats en paper és una cosa, en la realitat és una altra. I ara comentava això, que encara avui en dia ens arriben moltes famílies que ningú els ha dit què han de fer, on han d'anar. No pot ser, algú està passant greu. Després de tants anys i amb l'evolució i amb una convenció que ja, de veritat, ja comença, ja sap tothom de memòria, però que està en el paper, en la realitat no. Segueixo. Això només us deia aquest pantallasso que no cal que us el mireu, després tindreu una mica d'informació. A més de la vida laboral, hi ha moltes altres coses que les hem de tenir en compte. Quan nosaltres anem a una empresa, necessitem el suport que deia el Climent. Un noi, a veure, la primera pregunta que es fa a les famílies, i nosaltres també ens els feien, quins nois poden treballar? Qui pot treballar? Com ha de ser? Quines característiques ha de tenir? La meva resposta és no ho sabem. Perquè els nois més brillants amb síndrome de Down són els que han tingut més problemes a les empreses, en general. Ara us ho dic, això ho prengueu nota perquè és una mica més barat de dir, però ha sigut una mica així. I nois que potser no saben llegir i escriure, que a l'empresa són volguts, estimats, valorats, perquè són grans treballadors. Per tant, tornem en que cada un és com és. Sí que és veritat que hi ha famílies que el ser treballador és molt valorat, hi ha altres famílies que s'ha valorat més els aprenentatges acadèmics. S'ha valorat moltíssim la instrucció. I potser les pautes, les normes i la responsabilitat, perquè per mi ser adult
A més, és un exercici de responsabilitat. Cada un la seva mesura. I no pot anar a treballar una persona que no sigui adulta, que no sigui... Si l'ha d'aixecar la mare, si tot ha de ser perquè... No, si no treballa per ell mateix, algun dia l'altre patarà. No patiu, perquè pot patar la primera vegada, i potser la segona ja va millor. I també tenen dret a equivocar-se. Jo entenc que és molt més difícil educar una persona que té unes dificultats amb tot el tema de responsabilitat, perquè els altres fills, els meus fills no m'han demanat mai quan se'n van de casa. Un bon dia et diuen, m'he agafat un pis amb amics. I llavors tu calla, perquè si desitges bona sort, doncs recordes que s'han de rentar la roba. Però amb els nostres nois amb síndrome de Down això no passarà. Per tant, la nostra implicació és molt més potent. El suport a mida. Quants temps necessita un noi per anar a treballar? A mida. Cada cas únic, i de veritat això jo és l'únic que us diria a Espai 21, que encara que us uneixi la síndrome de Down, us traieu del cap que no n'hi ha dos d'iguals, Llavors el suport també ha de ser molt a mida i no podem dir, nosaltres a l'empresa, al principi que fem un conveni de pràctiques amb l'empresari, per tant no cobres a l'empresa perquè nosaltres demanem fer la formació en situació real. El que més costa a una persona amb dificultats intel·lectuals és fer la transferència. A mi també em costa, no? Jo agafo un ordenador nou i dic, ostres, això com em poso el pell. Hi ha gent que és més hàbil i ho fa més ràpid. Una persona amb discapacitat, lògicament, tot el que és extracte i transferir aprenentatges li costa més. Si nosaltres tinguéssim cuines o, màquines d'escanejar, que és el que fan nois en empreses. A més, per exemple, en els hotels, tenim molts nois treballant en hotels, cada hotel té el seu ritme i el seu estil i tot. Per tant, la formació la fem molt, la formació d'habilitats socials es fa prèvia, a l'aula, però després es fa a mida el suport que necessita la persona per aprendre això. Quant de temps? Depèn. Mínim un mes segur, la nostra mitja són 2 mesos i mig, 3, abans d'un contracte. I no es passa res si un noi necessita 4 mesos. Per què? Per això que estan dient. I a l'empresari ja li diem, ja ho veurem, ho valorarem conjuntament. Per tant, aquí us hem posat primera fase, segona i tercera. Ja us podeu imaginar que abans de portar una persona a treballar, jo us he dit abans que he visitat més de 2.000 empreses, cada empresa també és diferent. El conjunt, positiu. El feedback amb l'empresari és bo. Tu ja li pots... L'última, el més recent ara, és que tots els empresaris prefereixen un noi amb síndrome de Down. Que se li vegi, perquè així, si s'equivoca, tant és així que després de 26 anys de treballar hem tornat a fer una cosa que havíem fet, que és una etiqueta que posa Fundació Aura perquè si l'empresari vol hi posa. Perquè si s'equivoca, si està encara al públic o si els veuen en empreses molt estiradetes, si els veuen i fan algun error, doncs que puguin dir, és que és un noi d'una fundació. Moltes empreses no volen, però algunes nosaltres els hi oferim. Llavors també el noi descansa una mica dient, no, a més pots trucar, no? No és general, us dic que si nosaltres ara en aquests moments tenim prop de 200 nois, estan en 2 empreses amb etiqueta, prou, o sigui que és mínim, res. Però sí que és veritat que en molts casos, i inclús una de les últimes integracions que hem fet la setmana passada, era una empresa que havia dit que se li noti, que se li noti. I jo li vaig dir, vale, total, que el dia que la vam anar a acompanyar, és una noia que és una monada, no se li veu res, és una noia amb discapacitat límit i té algun problema físic, però que no se li veu res, és una monada. I se'n van quedar mirant i no em van entendre aquesta. I llavors, quan la van conèixer i de més, jo els vaig dir, mireu, nosaltres ara no teníem cap noi que pogués fer-ho tan bé com ho farà ella. Bueno, aquesta és la primera, però la segona que posarem en una altra. Per tant, els persones de seguretat han tingut un plus, ara és un plus, és la veritat, és la realitat. Així com havia anat a escoles d'educació especial i no els volien, perquè se'ls notava, ara han fet la volta i que també hem de vigilar perquè això no sigui aquests estereotips que la gent diu de simpàtics i llegeix això que ens posa molt nerviosos.
El suport és al llarg de tota la vida laboral i al llarg vosaltres ja sabeu que el vostre suport serà per sempre. Vosaltres, i aquí vaig a la C aquesta altra que jo us volia afegir. Si podeu afegir a les vostres classes confiança, jo crec que anirem millor. Nosaltres, a diferència de quasi totes les entitats, no la va crear cap familiar de persones amb discapacitat. Vam iniciar-ho 2 persones demanant excedència a les nostres feines i agraïm que hi hagués les 8 primeres famílies que van confiar en nosaltres, que no érem ningú, i que vam dir, nosaltres els posarem a treballar amb empreses ordinàries. I si no hagués sigut per aquest primer pas de famílies que van creure en nosaltres, aquí no estaríem. Jo, almenys, vosaltres sí, jo no estaria aquí. Vull dir que vam tenir la sort que vam trobar la confiança. Si no confieu en un professional, un altre, perquè si no anem tots junts, els nois tenen una sensibilitat, i això ho sabeu, especial per tot el que són emocions i estat d'ànim. I si vosaltres no creieu en la mestra que l'està portant el tutor, el noi ja ho sap immediatament, i no sabrà dir-ho, però ho sap. Pillen qualsevol comentari i a vegades ni comentaris. Saben perfectament i nosaltres ho veiem i a vegades ens ho diuen. És que mi padre dice que tu estàs loca. Vale. I tu què opines? Vull dir, això, de veritat, ells ho pillen, no cal que ho diguin els pares. A vegades no ho diuen, no ho volen dir les famílies, però ho pillen. Llavors, aquestes 3 T's, jo, a més petiteta si voleu, però confiança amb els que estan oferint el vostre suport, perquè no estarà vosaltres sempre al costat dels fills, que no es tracta d'això. Jo hi ha una cosa que crec que s'hauria de muntar algun dia, a veure si us animeu, que en la sort que he tingut que m'han convidat a molts llocs i he pogut viatjar gràcies a això, doncs vam visitar els països nòrdics. Els països nòrdics tenen coses molt bones i coses no tan bones, però una molt bona, ja fa molts anys que vam veure, és que és obligat que l'adolescència d'una persona amb discapacitat, de lo que sigui, problema de ceguesa, un problema de mobilitat intel·lectual, visqui fora de casa, mínim un any. Mínim un any. I això, obligat. Adolescència. 16-17 anys. 16-18 anys. Jo tinc, si algú s'anima, jo tinc una idea, jo tinc tot ara l'he enviada, no. Això ho he dit molt ràpid, no és... Després, a l'hora de la realitat, ja diríeu, ui, no, per què no, Bueno, només dir-vos que, a veure, ara vol dir ben favorable i hem tingut sempre sort. Nosaltres hem tingut sort, i crec que ens ha acompanyat. Llavors, aquest sort, un empresari d'aquí d'Osona, que el van fer patró, jo el vaig conèixer casualment en una empresa, i li vaig dir, vols ser patró nostre, que ens ajudaràs? El vaig veure que ens ajudaria. Ens ha regalat anuncis a La Vanguardia. Per què? Amb ell li van regalar els anuncis, és Can Duran, de Vic, d'aquí al costat, Can Duran. Doncs el David García Gasull li van donar un premi pels anuncis que feia i va dir, no, jo aquest premi el donaré a la Fundació. I de més us endavant, no una plana, sinno 4. Bueno, ara no ho veieu, però sota és un agraïment a totes les empreses que han contractat nois, que són 150 i que són les millors. Bueno, com que ens quedarem a dinar, seguirem parlant com vulgueu. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, ara passem al debat. Abans faig un resum també, perquè la veritat és que la Glòria, si estigués tuitejant, m'ho hagués posat fàcil perquè fa unes frases que són espectaculars. Abans de començar amb la frase, suposo que tots us heu apuntat a ser danesos, perquè això de tenir algú que tota la vida t'acompanyi amb el que hem hagut de fer, us trobo genial. La segona cosa, la primera frase que m'he apuntat així és l'escola no és l'escola només, sinó és també qui et rep i qui et porta. Penso que això és important. A nivell històric també m'ha sobtat la frase de hem estat discutint amb moltes escoles punteres si era funcional que el nostre fill aprengués a llegir o no. Veiem una miqueta el que hem evolucionat.
Aquesta m'ha quedat gravadíssima. Amb l'empresari és molt més fàcil que amb el mestre. No? Però no es pot dir, Després també, fa uns anys que no volien gent amb síndrome de Down i ara el que volen és gent amb síndrome de Down. Els centres especials de treball han fet molt mal. L'inserció laboral no és tan difícil com ens l'imaginem. A veure, puc matisar? És que és un tuit no es matitza. Sí, ara matitzes, ara. És broma. No, sí, ara. Un altre que m'he apuntat aquí, els nostres fills tenen vetada la formació continuada. Penso que aquest és un tema important. Un altre és els suports a mida. I hi havia dues frases més que les he posat en una, el millor que es vegi, que ho és, i mi padre dice que estàs loca. Ens hem apuntat que afegim la quarta C de la confiança, penso que és important, i m'ha encantat, a part de ser danès, això de l'adolescència fora de casa me sembla genial. Aleshores, deixo que la Glòria matitzi el tuit i entrem al debat. No, només hi ha un tema que és molt desagradable el que he sentit aquí ara. El Centre Especial de Treball és un model boníssim si compleix la seva finalitat, que és transició a l'empresa ordinària. I els millors nois es queden forever. Llavors, els centres especials de treball són ara en aquests moments les empreses més productives, més capitalitzades. Això no és el que hauria de ser. No? I que es mantenen amb el sou base per tota la vida. No només dic això, ara que han fet molt de servei, segurament, però s'hauria de netejar coses. Molt bé, doncs, de la història de l'educació, de la història del món laboral, preguntes. Si ho feu amb el micròfon anirà millor perquè així és... A mi m'ha sorprès molt aquest comentari que has fet que hi ha nanos que no saben llegir i escriure i la seva inclusió és molt més fàcil. M'ha sorprès molt que entenc que cadascun és diferent, que cadascun necessita una feina diferent, però teòricament, a veure, jo soc mare d'una nena petita i aspiro a una inclusió social i laboral, però sempre tens una mica la base de la idea fonamental de que sí que estic una mica formada, acadèmicament, no? I llavors ara a veure si m'ho pots explicar. També és un tuit a matisar. A veure, jo he començat dient, quan les famílies diuen quin noi pot anar a treballar i quin no, no tenim cap test que valori aquest serà un bon treballador. No existeix. Inclús hi ha nois que són de nivell baix i que són grans treballadors. I he afegit i he ajuntat la paraula responsabilitat. Ser adult és ser responsable de la teva vida i de les teves obligacions. Llavors hi ha nois que han tingut greus dificultats amb lectura i escriptura i que estan treballant. Per suposat que no tots els nois que no llegeixen són bons treballadors, no. Tenim gent magnífica que són, tenim gent, per no dir empreses, perquè en diria tantes, que estan fent feines de molt nivell. Nois que estan fent feines de molt nivell i molt bé. Sí que és veritat que no correlacionen més alt nivell d'aprenentatges amb millor treballador. Esto és el que jo dic. En tot cas ho he dit molt mal dit si he dit que els que són més baixos treballen millor. No. Inclús gent amb un nivell molt baix, si trobem el lloc idoni per ell, pot estar molt bé treballant allà si ell és responsable. Les habilitats socials. Habilitats socials i responsabilitat, que és un altre tema. El meu comentari aquí és clar, no està en funció només de la persona, sinó està en funció de la feina que té.
Llavors, hi ha feines que són molt més adequades que les persones amb característiques concretes. I per jugar a bàsquet has de venir 2 metres. I si no, no hi tens res a fer. Perquè hi ha un pilota de 1,60 m. Llavors, hi ha personatges d'aquests, i els conec, que són adequadíssims per fer segons què. Ja tinc l'experiència de uns joves que han fet alguna feina estàndard, que feien una feina i no es pot fer, sortit de Marroc, i ja tenim un la Glòria, que funciona des del dia 0 com un rellotge. És que és ideal per fer això. Llavors, el secret està en trobar una persona i la feina. Com amb tots nosaltres, això no és diferent. És que perdre una mica aquesta por de pensar, hòstia, això com es fa? Doncs fa igual que la nostra vida. El que passa que ho has de reflexionar una mica més. Però zero por, perquè hi ha feines adequades per cada tipus de persona. El secret està en ajustar els nostres atributs. No té de pas, no és complicat, es tracta de complicat. Més coses. Jordi, aquí davant. Aquí davant el Jordi. Faig un comentari amb si he entès el que has explicat, perquè això, si és veritat no em fa gràcia, és curiós. Expliques que hi ha gent que es queda treballant als centres especials de treball per sempre, potser també perquè tenen aquest ajut suplementari que si van a una empresa ordinària potser el perden, i potser les famílies pensen que si va a la feina ordinària, una empresa ordinària, i fracassa o no li va bé, serà difícil tornar a incorporar-se al set perquè no hi ha places. I per l'altra banda, els empresaris, encara que no hi hagi ajuts a la contractació de persones amb discapacitat, hi ha empresaris disposats a contractar-los. També veig que els empresaris, trobes molts empresaris molt valents i moltes famílies amb molta por. És una mica aquest el panorama, no? Famílies valentes també, perquè és veritat, penseu que, clar, el camí més complicat sempre per mi és la integració. Tu vas a una escola d'educació especial i fins als 16-21 anys tranquil·litat. Estaran allà, no te'l trauran. La inclusió sempre té el risc de veure com passa, a veure què em diran. A l'empresa passa igual, els nostres empresaris, jo no puc firmar que el seu fill estarà allà per sempre. D'un centre especial de treball difícilment el trauran. Per tant, tranquil·litat, més en un centre especial de treball. Per tant, confiança, és aquesta C que jo us diria. Valentia i confiança també, de dir, a veure, el primer que he començat jo la meva petita exposició dient el primer, el que hem de voler és que el noi estigui feliç, perquè jo mateixa, cada vegada que fem un contracte ens emociona, jo encara m'emociono i n'hem firmat centenars, és molt emocionant, no? L'empresari i la família no ve el noi, fem fotografies, l'empresari, i és molt emocionant i és molt trist quan un noi es carrega la feina i no et sap dir per què. Llavors, aquell moment és dolorós, molt dolorós, no? Aquell noi, dius, però si estaves a la Pedrera treballant, Caixa de Catalunya, i descarregar la feina a voluntat, no? Fent coses incorrectes fins que al final ja prou s'ha acabat. I llavors la família s'enfonsa i nosaltres quasi que també. Ara ja no tant, perquè hi ha nois que no et saben dir m'avorreixo. Igual que cap noi amb síndrome de Down us dirà estic depre. I molts passen moments depressius, molts, simplement bioquímica, aquí el meu home que en sap molt d'això i que els medica, perquè està demostrat que quasi un 80% falta recol·lecció de catecolamina, no sé què és, Roger, estàs per aquí? Se n'ha anat, que em té molt sentit. Però sí que és veritat que els nois no et diuen, i llavors hem de vigilar molt els símptomes, igual que físicament ja us heu adonat que quan diuen que tenen mal de queixal el forall és gros. Molta resistència al dolor. I amb el tema de ser feliços o no, que jo sempre dic, a Jesús Florete sempre em diu, me ayudó mucho cuando me dijiste, tu hija es feliz, porque em deia, no sé si la empresa, digo, pero la ves feliz mucho, digo, tira para adelante, no? I també ens ha vingut gent que estan en un centre especial de treball i la família ve i dic, però el noi com està? Diu, no, feliç i content. Dic, escolta, no? Si algun dia diu que no està content, que s'avorreix, en parlarem, Però si està content, escolta'm, és que és el termòmetre de tots, no d'ells, de tothom. A l'hora de buscar feina, de vegades no estic prou en compte, penso l'opinió dels nanos. O sigui, de vegades pots trobar, ja és complicat trobar un lloc de treball, però trobar més d'una opció on ells puguin desenvolupar una tasca. I de vegades no els demanem què els agradaria fer, perquè a vegades la il·lusió nostra és que treballin doncs això,
la Pedrera o la Fundació La Caixa o una empresa que puguin estar-hi bé i que a més sigui una empresa que t'agradi. Però de vegades tu tens unes perspectives per ells que no són les que ells voldrien. Potser ells seran més feliços fent de, jo què sé, qualsevol tasca en qualsevol empresa ordinària encaixant, i el que passa és que estan en una administració o fent tasques administratives i de vegades al revés, no? I de vegades penso que la seva opinió encara actualment ens costa tenir-la en compte en totes aquestes coses. Nosaltres intentem tenir-la en compte, Quan arriba la família, el primer dia, es demana per separat als pares de què creu que pot treballar i de què li agradaria que treballés. I després li demanes al noi. Molts no ho saben, altres volen ser futbolistes o sortir a Telecinco, però pocs et diuen jo vull ser. I quan et diuen jo vull ser tremola, perquè tremola que posar el llistó de director. Llavors, aquesta és la nostra feina, conèixer-los i de dir, creiem que tu seràs feliç aquí, prova-ho. Llavors, nosaltres tenim la sort que com que ja tenim quasi 200 llocs de treball diversos, doncs amb els nois els acompanyem a visitar aquells llocs, perquè no és el mateix el que ells diuen del que després és la realitat. Treballar al Barça, com treballen els nois nostres, estan a Nike Barça, merchandising, que vol dir posen etiquetes o, com fa la Montse, si voleu us ho explica, reponedora, però no és que estiguin amb els jugadors, amb el Messi tot el dia, això se'ls ha de fer entendre, però sí que tens raó que a vegades els pares, sobretot si tenim pares que són això d'ordenador, tenen la imatge que una bona feina és treballar amb una taula amb ordenador, i no és sempre així. Llavors nosaltres coneixem els nois i els diem, mai posem un noi a treballar sense dir a la família què li semblaria al seu fill treballant aquí. Si la família no ho veu bé, és una mica allò que estàs loca. Si la família no veu bé una feina pel seu fill, a la llarga surt. També us dic que en aquest sentit les famílies són molt, a la nostra experiència, hi ha nois que triguen més d'una hora a arribar a la feina. Però ja és feina, des que surten de casa ja són ells que s'han de preocupar i de fer tot. Vull dir que per nosaltres és, normalment no us ho he dit, però treballen unes 4 hores, n'hi ha algun que en fa 7 però menys, molt menys, la majoria fan 4 mitja jornada, però una hora d'anar i una hora de tornar ja sumen 6. Volem que es cuidin intel·lectualment, físicament, cognitivament, i això ja sumen hores. I recordeu-se'n, si voleu entrar a llegir, si entreu a la pàgina del Down 21, em sembla que deu sortir, el principi de Dennis, no? Fem més del que després ho paguem. Es podria dir que si una família i un noi o una noia han anat a treballar, que volen treballar, trobaran feina? Has dibuixat un escenari bastant positiu en aquest sentit, no? Si no depèn del nivell del noi o de la noia i els empresaris estan bastant oberts i anem a picar portes, ho dic perquè sé que la crisi ha afectat molt al sector a tots, i també al sector de la discapacitat, intel·lectual especialment. No sé si l'escenari es pot dir, podem ser optimistes, podem creure que hi haurà llocs de treball? A veure, jo soc optimista, però no conec de quin parles, El que hem de dir, en general, sí. En general, sí. En general, sí, però sempre tenint en compte això, que el fill d'aquesta companya teva, mare també d'un fill, no sé si tens fill o filla, estigui treballant en una gran empresa, no vol dir que el teu fill allà seria feliç. Per tant, però la meva opinió, Marta, ajuda'm, dels empresaris, com l'has viscut tu? Normalment és ja molt bona rebuda. Molt bona rebuda. I a més, per mi és molt remarcable que es posa a la cua el fet de poder tenir una bonificació econòmica per fer la contractació, el fet legal d'haver de complir. Sabeu en què ens ha afectat la crisi? Les empreses que han acomiadat algú queden marcades durant 2 anys, no poden tenir cap benefici, cap descompte. I una altra cosa que no sabem en general és que els descomptes són tan minúsculs, perquè és el mateix descompte si agafen un enginyer de Telecos que si amb un problema de ronyó, però que viatja a la Xina cada 2 mesos, que s'hi agafa un noi nostre. Vull dir que, tant amb els empresaris, que és un esforç. Clar, el sistema... Que potser convindria assenyalar també que el sistema de finançament, tu ho coneixes millor, però que l'administració té
per fomentar el treball i garantir aquest dret és pervers. Perquè el que s'està finançant fonamentalment són les institucions, les institucions, podríem dir, centres ocupacionals, centres especials de treball, però no el treball en suport. Perquè us feu l'idea, la diferència. Em sembla que és important, per tant, aquí sí que jo diria que els pares i que la societat en general té un objectiu. O sigui, que hi ha raons que si uns depenen de treball i els altres depenen de serveis socials, totes les que vulgueu, però vull dir, políticament, el govern té capacitat de modificar això si ho entenguessin que és una prioritat. Perquè en realitat, vull dir, tu ho deuràs saber, però vull dir, potser estaria bé dir quin és el percentatge de joves, joves i persones adultes en situació d'interval que estan en treball amb suport. La proporció de diners de l'any passat que dona treball, bueno, ara ja fa anys que tant els centres especials de treball com treball amb suport depenent de treball. Això va ser una cosa que quan em mori ho posaran. Jo vaig anar perquè vaig dir la sanitat és única i treball perquè hem d'anar a benestar, no? Anem a treball. I així es podrem gaudir d'ajudes de la Comunitat Europea, tot això. Bueno, resulta que, perquè us feu la idea, és les ajudes als centres especials de treball Catalunya l'any passat 80 milions d'euros. Inserció laboral, no de Downs, ni de tota Catalunya, 4,5. Sí, és que la desproporció és tan bestial que jo si poséssim una miqueta més tindria molta més inserció. És que jo crec que amb les empreses que tenim a Catalunya farien falta... I una cosa que s'ha de mimar i cuidar són els centres terapèutics ocupacionals, perquè els nois que van allà, i alguns dels nostres han tingut que passar temporades en allà, després potser retornen o no, és allò que ha d'estar més cuidat. És la gent més afectada, més cuidat. Vull dir, aquests sí que els han anat retallant. Vull dir que nosaltres ens hem de preocupar, per si algun dia hi hem d'anar algun dels nostres nois, a que els centres ocupacionals estiguin cuidats, ben atesos i mimats. Víctor, i després la Dolors també tenies sota. No, jo volia fer una altra pregunta, però abans d'això, com que t'he sentit moltes vegades, Glòria, sobre aquest tema, sempre em sembla que hi ha aquesta contraposició entre centres especials de treball i treball en empresa ordinària, que la fem massa, com si no existís el problema real en el món de la discapacitat, que és l'atur, que és que hi ha un 40 o un 50% de nois amb atur, no? Per tant, clar, el que les entitats que feu treball en empresa ordinària, inserció laboral en el món laboral ordinari, jo crec que s'ha de lluitar perquè hi hagi els ajuts que calguin, però deixant al marge els que tinguin els centres especials de treball. No contraposant-los, em sembla a mi. Perquè el que volem, en el fons, no és treure d'allà, no és treure d'un lloc on ja els donen feina i per tant no estan a casa, sinó volem els recursos que nosaltres necessitem per generar més ocupació. Però bueno, això no és el que jo volia comentar. Això ha sigut esperant-me. No, una vegada vaig parlar amb un integrador d'Aura i em va comentar que vosaltres veieu que l'edat òptima en la qual comencen a estar madurs per tenir aquesta responsabilitat, per poder, diguem-ne, tenir èxit en la inserció laboral, era 27-28 anys, i que hi havia alguna excepció que als 21, 22, 23 anys ja els hi trobàveu feina. Clar, nosaltres, crec que moltes famílies, acabem l'escola ordinària, per dir-ho així, als 16, i fins als 28 o 27 anys són molts anys, diguem-ne. Llavors, clar, què hem de fer, com des de la teva experiència, què hem de fer per arribar a aquell punt en el que, en el fons, tots volem, que és que naturalment que sigui feliç i tal, però que estigui autònom, etc., però que tingui la màxima inclusió a la societat, i això passa per un treball normal i corrent. I aprofitant, i acabo només, i volia també demanar-li al Climent, que
que nosaltres tenim un fill que ja té a punt de fer 16 anys, no? Llavors, clar, no tenim el recorregut que teniu vosaltres, no?, en el món de l'escola. Però quan parlo amb gent de la meva generació, sí que fas una mirada molt enrere i dius, hòstia, hem millorat moltíssim, no? Però és que a mi em fa l'efecte que almenys en el recorregut més curt que tenim nosaltres, la millora diria que és relativa, de l'any 2000 i poc fins ara la millora és relativa, i és més, crec que el meu fill que va anar tota la primària amb un centre ordinari sense UCs, sense més suport que la mestra d'educació especial que hi havia, no? Ho ha tingut millor que casos que ens han arribat a nosaltres d'escoles amb més recursos, amb més suport, no sé què, però que estan fracassant. El sistema no està donant la resposta a situacions que dius, clar, pensàvem que estaven superades, no?, aquesta situació. Jo crec que la fotografia que fas és sensible. Entenc que la fotografia... Si vols no cal perquè tu se't sent. No, deia que la fotografia que fas, des del meu punt de vista, és molt fidel. És a dir, ja abans he dit que moltes de les qüestions s'haurien de matisar. Si bé he fet i mantinc una visió des de 40 anys avui dia, doncs, des que les coses han millorat, també participo de que aquest camí cap a la inclusió és un camí ple de barreres i ple de dificultats i més, fa de mal dir, però potser segurament més clars oscurs que llums. Per tant, la història que tu... Què ha passat darrerament als centres d'educació especial? La major part d'ells, si parles, comenten que han tingut moltes més sol·licituds d'ingrés que uns anys enrere. Vol dir que les coses no acaben d'anar bé. I no acaben d'anar bé per moltes raons. Jo diria també que si haguéssim d'anar des del punt de vista de la pròpia administració, fa de mal dir perquè que no s'han acabat de fer bé les coses. Per qüestions de mirada i per qüestions... Les coses són... Portaria a portar potser més estona. Durant un temps semblava que el futur de la inclusió era la supressió dels centres d'educació especial. I això va comportar tota una colla de problemes en els propis centres i i que tampoc va suposar un revés. En què es va compensar? En crear UCEs. La creació de les UCEs, que ho vaig dir a la directora general en el seu moment i sembla ser que el decret no surten, però és un error. És un error de concepte. El decret no surt a les UCEs. No. És a dir, més que desapareixen, no es consagra, però en els esborranys anteriorment. Però quin és el problema? El problema és que, com passa tot, si tu crees una unitat, i dius això, unitat, és a dir, què hi havia des de la Llei General d'Educació l'any 70? Unitats d'educació especial, això és de la llei diversa, fa la CIC, i va ser un avenç en aquell moment. Aquest l'únic que hi ha vosaltres és una ESA. Però torna a ser una unitat en què si tu crees una UCE s'omplirà. I si crees una UCE tindràs alumnes d'UCE i tindràs alumnes que no seran d'UCE. Quin és el tema? Si és una concepció del supòsit i una concepció de l'escola. Si tu el que tu vols és que l'escola es pugui organitzar, quan tu crees una UCE i moltes vegades que dones un suport per uns nens, clar, entenen les famílies, però perquè ho demanen, més hores de balladora, més hores de logopeda, més hores de tal. És un enfocament, al meu entendre, clar, fas dependre l'atenció dels nens que si hi ha un jo no tinc suports, jo no tinc... No és aquesta qüestió. Jo penso que les coses, i s'han de matisar, no s'han fet bé. No s'han acabat de fer. I això fa que també la pròpia escola i les pròpies mirades que realment continuen encara basant en què té. Té això, jo no hi entenc. Per tant, que vingui l'altre. Té moltes coses. Els fenòmens segur no hi ha respostes senzilles de problemes complexos.
Jo vull també matisar i totes les cauteles que volen. Però, en definitiva, estic d'acord amb tu que estem més aviat amb una història de clarors curts, per no parlar de fracassos, en molts casos. Perquè l'autèntica canvi de l'escola en aquest sentit té més a veure amb la mirada, té més a veure a entendre que allò que és important, en podríem dir, és el disseny d'oportunitats i que això és un problema de tots els mestres de l'escola, no dels mestres d'educació especial. I és entendre d'una manera diferent els suports i com proveir-los, que no pas altra cosa. Llavors, aquest és un tema, diguéssim, complicat, lent. És a dir, si parlem del 2000 cap aquí, jo podria estar d'acord amb tu que potser no s'ha canviat massa i que potser tenim més dificultats. S'ha de canviar la mentalitat dels mestres. O sigui, els mestres, les noves tongades de mestres, venen amb aquesta revolució, en cap o no? Perquè jo el que veig és que molts mestres, sobretot dels 45 en amunt, estan cansats, no poden ni volen batallar i són incapaços de fer-ho. Trobarem de tot, però la majoritat és... El que passa és que des de les facultats arriben amb tota una altra mentalitat i tota una altra formació revolucionària, o sigui, les polítiques són les polítiques, però els que estan a les escoles són ells. La meva impressió, amb la dificultat de generalitzar, és que molts, jo diria dues coses. És que molts de les noves tongades de mestres que acaben, el concepte que, la posició clara de l'impressió, tampoc l'han acabat. Llavors, que aviat, alguns d'ells aviat s'acumulen. Ràpidament. Aquest és una mica el tema. Llavors, arriben, 4 idees que tenen, veuen que no s'acaben d'explicar a la pràctica i desgraciadament. A mi em fa que és un problema sistèmic, vol dir que implica no només tot el sistema, que implica l'escola i que exigiria, en els casos com és, i algunes escoles, que he tingut oportunitat de parlar amb algun pare, és d'entendre que el tema de l'inclusió no és un tema d'uns nens, és un tema de tota l'escola i d'oferir unes oportunitats que la canalla pugui participar. Per tant, és un tema no tant de... Una altra història, perdoneu-me, portem 30 o 40 anys de PDIs, programes de desenvolupament individual. O sigui, quan tinc un nen li faig un programa. El PI, no? El PI, sí, el PI. El PI que ara està individual. Sí, el pla individual. Clar, la qüestió és, en 30 o 40 anys de PI o de PDIs que se'ls deia per les tècniques, en què ha canviat l'escola? L'escola no canvia. Per tant, aquesta és una explicació al que estava comentant. Mentre continuem pendents del programa i del suport per al nen, no transformem l'escola. I fins que no siguem capaços de transformar l'escola de manera que ofereixi oportunitats per a tothom, no avançarem. Molt recentment no hi participava la família. Ara hi comença a participar la família en la concepció del PI de nen. Fins fa 3 dies era un document que només... De totes maneres, la LOCSE, l'any 90, la LOCSE, en l'apartat que parlava d'educació especial, deia que en els programes aquests s'havia de consultar la família. La denostar la LOCSE, que ja està, diguéssim, com es diu la paraula? Derogar, aquesta és la paraula correcta. Està derogat. Vull dir que són totes aquestes qüestions. L'enfocament, si l'enfocament recau fonamentalment en el que seria la millora del propi context i per tant de les oportunitats que es puguin crear a l'escola, llavors serem realment ferment de canvi. O sigui, el pes no s'ha de centrar tant amb el nen i que tingui un nen i un mestre que estigui per ell, perquè això en el fons transforma poc l'escola. I si no transforma l'escola, ni millorarà el nen. No sé si... Sí, que sí. Volia fer debat, però no. Hola, em dic Sílvia i nosaltres tenim una nena de 3 anys, amb síndrome de Down, amb 2 més gran, i no sé, se m'ha fet? Sí. Sembla que no, no? Vale. Pues això que
ara aquest any comença l'escola, no? I llavors, bueno, amb referència del CDIAP només, perquè no tinc gaires referències, hem decidit de fer un any de retenció, de que comenci amb P2, diguéssim, no? I d'alguna manera jo l'he acceptat perquè se m'ha dit que seria el millor i tal, però bueno, no sé què opinareu d'això, de que entri un any més tard perquè potser tingui una miqueta més d'espai i ella per anar madurant, no? I després, que, bueno, voldria saber, ells m'han dit que sí, que m'ha agafat la nena al col·le de les meves filles grans, és una escola concertada, però, clar, com tindré jo referència, d'alguna manera, de saber que la meva nena s'està integrant bé i que tot està anant bé? Vull dir, has d'agafar algú paral·lelament, has de pagar algú que et faci de tutor o... Perquè és que el CDIAP, bueno, jo tinc una mica de dubtes, no? Perquè estic veient molt, bueno, que és com un acompanyament però molt light, no? Que realment no m'està donant el suport que jo esperava. Llavors, una mica, si hi ha alguna referència que jo em pugui agafar per veure que la meva filla està rebent el que realment necessita per desenvolupar-se, no? Ja sé que són... Climent. Sí, ja el tinc. Em contaré 3 o 4 preguntes, perquè així... I així feu una intervenció cada dues. Per veure una mica. Sí. És molt important en les amigas de la teva amiga, una miqueta més gran, que et vagin explicant. Has de desenvolupar... No, pallissera sí que soc, però... Com la mestra, amb llibreta i llapis, i que et vegis Val, a veure, tot... A veure, li esteu pintant un panorama... Voleu fer un favor? El primer que hem de fer és confiar en els professionals, per l'amor de Déu, que saben el que es fan. Pobrets. Els esteu pintant com una colla de sapastres que necessiten pirates. Antenes posades, però... Vaja, no ho sé, suposo que tots tenim l'experiència que tenim. El meu en té 17 anys. I una cosa que m'ha anat molt bé a la vida és confiar en els professionals que l'han tractat. Perquè jo crec que com a pares no en sabem més que ells. I ens passa molt sovint que tenim tendència a saber que sabem millor que els professionals el que necessiten els fills. I a vegades te n'adones... Jo crec que tot és molt matisable, i jo crec que fins que no es fan molt grans no acabes. Però una de les coses que jo li he sentit a la Glòria alguna vegada i a mi m'ha ajudat, parlant del futur i lligant amb el que deia el Víctor, de dir, bueno, des dels 16-17 fins als 25, què fotem, no? I una de les coses que em va dir una vegada la Glòria, jo crec que és que a vegades també nosaltres ens obsedim en dir a on el posaré a estudiar perquè estudiï exactament o es formi exactament amb el que després treballarà, quan no ho sabem. No ho sabem ni amb els suposats nanos que no tenen res, no? L'altre dia una neboda meva de 25 anys em deia, tia, deixo la carrera perquè ara me n'he donat que m'agrada això. Escolta, aquella formació que ha fet fins ara no ha caigut en un sac buit. És formació que té d'hàbits intel·lectuals, de no sé què, de referències, i en canvi nosaltres potser sempre estem allò, que vagi al lloc que toca, no? I que realment pugui estudiar, perquè... No sé, amb la fase de realment navegar allò... Naveguem, però igual que naveguen els altres. Mònica, deixem que posi un pèl d'ordre. A veure, estem entrant en un debat superinteressant, però ens queda poca estona. La Glòria té una pregunta pendent de respondre del Víctor. El Climent té per contestar-te a tu. Hi havia una pregunta de l'Esteve, l'acabes de fer i llavors els donem un torn a cadascú perquè responguin. Si teniu preguntes concretes, les fem totes juntes i... Esteve, endavant. Jo simplement volia, perquè ha sortit així a trenca de barranca el tema dels centres especials de treball, jo he viscut molt directament uns casos exemplars de coses que s'han fet molt ben fetes, de processos en què han estat en un centre especial de treball en contra de la família, inclús del mateix usuari, se'ls ha empès a l'empresa ordinària i després s'ha vist l'encert d'haver fet el pas,
després l'empresa ordinària tanca i llavors a veure com ens en sortim. Vull dir, hi ha hagut processos que crec que s'han fet molt ben fets. A mi el que em dol de tot aquest procés és, com m'ha dit el professor Giner, que en tota aquesta història d'aquests últims anys ha sigut la societat civil, famílies, les que han, en definitiva, mogut la societat i que han realment creat recursos i que en alguns casos, gràcies a aquests moviments socials, l'administració ha pogut destinar-hi recursos. Que potser ho haguéssim distribuït d'una altra manera, o si 40 milions o 80 o 120, no ho sé, però en tot cas hi ha un àmbit en què sí que hi ha recursos. I el que et dol de tot aquest procés és que en el moment que hi ha recursos per alguna cosa, de cop algú que no té res a veure s'interessa. I que segons quin empresari que tant pot fer autopistes, el Proyecto Castor, o el que sigui, ara fa centres especials de treball. I que tenen la seva patronal, reparteixes dividends d'unes coses que no hauria de ser, que hauria de ser per entitats sense ànim de lucre. Perquè saps que, en definitiva, si aquestes tenen, en definitiva, més líquid o més beneficis, al final es revertiran per altres activitats que també serviran pels nois. I el que et sap greu és la perversió en aquest aspecte de que s'hi hagi posat gent que no és amb aquest interès. No, res. Tu tenies una pregunta, Dolors? No, jo volia dir que em sap molt greu, perquè són 2:15. Ja, sí. Breument? Sí. Sí. Responent al que jo agraeixo la intervenció, però la pregunta és que, evidentment, que el professional mirant arreu i normalment són gent que estan parlant del món i són gent que ajuden. Només la confiança en el professional pot ser una clau que asseguri el progrés de la pobra criatura i que tots ens sentim còmodes. En aquest sentit, hi ha bastants estudis que demostren i així que un component important per a la qualitat de vida de la família és justament la percepció de satisfacció de la relació que mantenen els professionals. Aquest és un element i hi ha, repeteixo, si algú interessés, treballs duts a fora i duts a terme. Per la pregunta, què passa? Que sovint hi ha una tradició i per tant hem d'estar alertes amb el que de vegades alguns professionals, com alguns pares, tendeixen a prendre decisions que potser no es corresponen. I amb això hem d'estar una miqueta alerta. En la nostra tradició, així com en altres països potser no és tan clara, en la nostra tradició sovint continua prevalent el model d'expert. Doncs jo sé el que et convé. Llavors, a vegades això pot ser també un punt arriscat. Quan tu deies de dir, escolta, ningú pot prendre decisions per tu. I quan parlem de qualitat de vida, el que fas és empoderar. El control no pot tenir sobre les nostres vides el professional. I a vegades hi ha una tradició en aquest sentit. Quan tu preguntes una mica com ho sabria jo donaria un parell de 3 indicadors d'una manera ràpida. Si vols, algun dia podríem parlar amb una mica més de calma. És a dir, jo crec que a l'escola hi ha, diguéssim, i entorn de l'escola hi ha un servei que és real i hi ha els serveis de la pròpia escola. Què passa? Pots trobar que a vegades entre una app i una altra pots trobar opinions diferents sobre una mateixa app. I a vegades dins de la mateixa app. I a vegades dins de la mateixa app. Per tant, d'alguna manera, la interlocució en aquest sentit jo tindria en compte 2 criteris. A través del propi mestre, que és el que toca, i en el seu cas, si és que el pla d'estudi. Per una banda, sí que m'agradaria, per saber si progressa o no progressa, la nena o el nen que siguin feliços, o sigui, estar, diguéssim, vetllant una miqueta la seva... Home, tothom pot tenir idees, però si en general la criatura, tu la veus, es troba bé, què tal. Les relacions socials, si és acceptada, si això ho veureu fàcilment, I per altra banda,
em preguntar també en el propi mestre, si si aprèn des d'un punt de vista social i des d'un punt de vista... No si aprèn allò més complicat, sinó si els objectius que se li marca i el programa educatiu que ella té, i el supòs que realment considereu que vosaltres i a judici de la professora que són els que corresponen. És a dir, com sabré jo que la nena progressa? Si és feliç en aquest sentit i si darrere d'això el seu programa educatiu és un programa que la seva planificació és que té oportunitats de dir l'aula, que allò que fa i que us van portant a casa, veieu que realment la criatura va progressar. I Glòria, sí. Víctor, et contesto dintre de les meves possibilitats. No sé qui et va dir que els 27 anys era just l'edat. No, però sí que és veritat. Per això li donarem la volta en positiu, Vol dir... Sí, perdona, 4. Sí que és veritat, però ho llegirem en positiu. Sí, els nois segueixen madurant i alguns han après a llegir en 40 anys. Us dic això, quan estan bé, quan els fa falta. Vull dir, de veritat, els nois segueixen millorant. I millorar vol dir en tot. Habilitats socials. I l'empresa, hi ha empreses que els hi farien monuments. Han aconseguit coses que nosaltres mai de la vida. Després una altra cosa, els que més coneixeu els vostres fills, no ho dubteu, sou els pares. Una altra cosa és que tenim els nostres fills en un altre entorn, els veiem en un altre entorn, i podem comparar. A vegades un tutor pot comparar amb 30 nois o 25 que té. Però els que més coneixeu les llums i les ombres dels vostres fills sou els pares. Això no us deixeu, no us equivoqueu. Per tant, sou els que heu d'estar al nostre costat i aquesta paraula confiança l'afegirem. Amb 18 anys sí que és veritat que hem fet errors. Nosaltres hem col·locat nois amb 18 anys que ara ja no ho fem, perquè a vegades els veiem tan desperts, tan bé, que ha treballat. No, és que aquest noi, és que no li toca fer el gamberro, li toca aprendre. Per tant, si té 23, millor que 18. I si en té 25, després no ens esperem més per això, Molt bé, doncs, hem d'anar a buscar els nostres fills. Hem fet aquest primer tast una mica històric del que està l'evolució de l'educació i l'evolució laboral. Moltes gràcies, Glòria. Moltes gràcies, Climent. A vosaltres. Una cosa petita. Em diuen allà, ja està, ja vas dir això, la mitjana. Em diuen que la gent que no ha passat